no, heu de mirar d'entrar-lo al màxim de pla possible i a poc poseu el got a sobre l'aigua i apreteu fins al final i l'aguanteu una miqueta. Amb cuidado que no us caigui el paper a dintre l'aigua, a veure què passa, ja ho podeu fer. A poc, eh? El meu és una sapatit. Aguanteu una mica, eh? Aguanteu amb el dit al got, aviam què passa. El Pau està caient. No, Sara. Com ho heu fet? Aixequeu el got amb cuidado. Aixequeu el got, el piqueu una mica a la palangana, que no caiguin moltes gotes per sobre la taula. I ara poseu la mà dintre i desplegueu els papers, a veure si estan secs o mullats. Vale, apreta. Apreta i aguanta apretat, aguanta una estona, aguanta. Esmollar una mica. Aguanta. I ara treu-lo a poc, a veure què passa. Vale, ara posa la mà i mires què ha passat amb el paper. Ala, que xulo! Està sec. Jo vull veure. Flota o no flota? No. Vinga, torneu a remenar. Què està fent? Què està tocant? Està flotant. Està flotant!